Benvinguts a Esco Notícies. En els últims dies, els veïns i veïnes d'Esco han rebut en els seus domicilis la crida per a la presentació i valoracions del complex lúdic i esportiu que vol engegar l'equip de govern. N'expliquem més detalls després de conèixer les altres informacions destacades de l'edició d'avui diumenge 23 d'octubre. Vídeosco Televisió convida tota la població a una jornada de portes obertes el proper 27 d'octubre en el marc del Dia Mundial del Patrimoni Audiovisual. Comença la campanya de l'olivar la nova agrícola d’Ascó, en coneixem la nova estratègia que vol marcar l'entitat, en el que la qualitat de l'oli vol ser un referent. L'Escorenca Montserrat Ferrus suma un nou premi en el seu treball sobre rutes literàries basades en l'obra de Carmel Viarnes i Andreu Carranza. Els alumnes de l'Escola Sant Miquel van inaugurar una exposició a la Biblioteca Municipal, una trobada en la que també van poder gaudir amb un conte a contes. I dins l'àmbit comarcal, l'enòloga Noemí Poquet va ser escollida la dona rural de la Ribera d'Ebre. Tancarem amb esports, on parlarem dels entrenaments que ha fet el nàstic al Camp d'Escó i del campionat local de Petanca. presentació de l'avantprojecte del complex d'Escó. Amb aquest títol, els veïns i veïnes del municipi han rebut a les seves cases la crida al procés participatiu sobre les futures instal·lacions annexes a les piscines locals. I és que també ens com entitats han estat convidats a la sessió que tindrà lloc el proper 2 de novembre a les 7 de la tarda a la sala d'actes de l'Ajuntament una trobada que permetrà a l'equip de govern explicar el per què dels equipaments previstos i què implicaran per al municipi. Per a nosaltres és molt important perquè no volem que sigui una obra que han fet aquest o l'altre equip de govern, no? sinó que volem que sigui una obra que hagi fet tot el poble, tot el poble que, el que tingui que dir alguna cosa, pues doncs que pugui vindre i, i dir. Nosaltres explicarem per què aquest complexe, per què d'aquesta manera per què aquests edificis, no? Quina infraestructura generarem aquí dins? Quina activitat eh, farà que això tingui per al nostre municipi en un futur? I, i, però després volem que la gent ens digui eh, si ho creu suficient, si ho creu que trauria coses d'aquí, que en posaria unes altres, que si el volum de les instal·lacions és suficient, és desmesurat, és just, eh, què creuen que faltaria aquí, i, i què treurien d'aquí. No? Nosaltres això ho volem, volem saber perquè doncs, si no això seria una cosa feta només per nosaltres i no donaríem peu a conèixer eh, és, què, què és el que la gent li agradaria que, que hagués. O sigui, hi ha eh, iniciatives que, que són raonables, que són raonables, Eh, nosaltres a l'equip de govern les recollirem i lògicament abans o sigui, aquest és un procés que es fa abans d'adjudicar el projecte i això és molt important perquè una vegada això ho tinguéssim aclarit, adjudicarem ja la redacció del projecte. I una vegada s'adjudica la redacció del projecte, després ja no hi ha volta atrás. El que s'hagi acordat és el que farem. Prèviament a la presentació de l'avantprojecte, una maqueta del que serà el complex ha estat instal·lada a l'edifici de l'Ajuntament, exposada a tots els veïns i veïnes. A banda de les actuals piscines, la zona comptaria amb un spa, un gimnàs, un hotel-restaurant, un auditori i dos pistes tancades de pàdel. El 27 d'octubre de l'any 1980, la UNESCO aprovava la recomanació per a la salvaguarda i la conservació de les imatges en moviment. L'any 2005, el mateix organisme escollia el 27 d'octubre com el Dia Mundial del Patrimoni Audiovisual, amb l'objectiu de reconèixer la importància de la conservació d'aquests documents que registren la història dels segles XX i l'actual. Uns arxius que són extremadament delicats i que es troben en una situació de risc, tal com també publica l'Organisme de les Nacions Unides, de fet, auguren que no tenim més de 10 o 15 anys per digitalitzar els arxius audiovisuals abans que es perdin per complet. El ràpid desenvolupament tecnològic amb nous avenços dins del món audiovisual, però també el deteriorament d'un suport fràgil i una falta de criteris per unificar la digitalització, fan que actualment sigui una cursa contra el pas del temps podem dir que es troben en una situació molt delicada. Tots els arxius audiovisuals d'arreu, no només el nostre, es troben en una situació delicada. Dos factors. Per una, el material que estan fets, les cintes, per exemple, VHS o les cintes també DVD, eh, són un material molt fràgil. Són molt susceptibles tant a la temperatura com a la humitat. Són dos factors, a part d'altres, però aquests són els principals i que fan reduir molt la qualitat dels, la qualitat del suport o de les imatges on hi tenim guardades les coses. Per una banda aquesta i per l'altra, els criteris a l'hora de digitalitzar. No hi ha un criteri únic a l'hora de documentar les imatges i això fa que unes institucions, unes entitats eh, digitalitzis d'una manera diferent o documenten d'una altra manera. En commemoració d'aquest dia, el mateix 27 d'octubre i al llarg de tot el dia, la televisió d'Escó farà jornada de portes obertes per ensenyar el patrimoni audiovisual que concentra els principals esdeveniments del municipi i la comarca dels últims 30 anys un arxiu amb més de 6.000 programes en cintes de vídeo i DVDs i més de 3.000 cintes en diferents formats de vídeo de gravacions en brut. D'altra banda, comptem també amb tot un museu d'equips que mostren l'evolució tecnològica des dels inicis de la televisió local. Des de Videosco Televisió sempre hem tingut molta cura en conservar els equips, aquí n'hi ha una mostra, no? I des que vam començar els inicis, es va començar en el sistema UVHS. Llavors vam passar un sistema que donava millor imatge, que era el Super UVHS. Posteriorment els equips ja es van convertir en digitals. Van passar al sistema de nou, que era en digital, com he dit. Què va passar que el sistema va durar poc? I ja va anar tot disminuint la mida de les cintes i van passar posteriorment a MiniDB, que són les cintes petitetes, Tenim equips de totes de tots els formats que han passat per aquí. I ara que estem treballant en, en el que és el sistema digital, ja tot se fa en ordinador, targetes de memòria i ordinador. I de tots els equips que he anat nombrant abans, voldria destacar una representació que han fet dels primers equips que vam tenir, que és el VHS. La primera taula, o sigui, això era una taula d'edició. Aquí tenim un ordinador que es deia Amiga, que ara no, ja ni ni es coneix la taula de mescles, primer era aquesta, però posteriorment van passant aquesta, i tot el conjunt de monitors. Això és el més destacable de, de la representació que han fet aquí d'un museu. És per això que la televisió local s'està treballant per mantenir i preservar aquest arxiu, que amaga una bona part de la història recent del municipi. Jo destacaria les festes, la festa de Sant Antoni, la gent, la jota la festa major, en tots els personatges famosos que han passat, els seus canvis que ha tingut la festa major. Llavors destacaria també els canvis urbanístics del poble, que evidentment són molts. Destacaria també unes imatges que ens han deixat particulars dels inicis de la central, del pas de barca, quan el barquer era un home que es deia Ferrus, l'arribada d'un tren, d'aquelles màquines de vapor tan grans, eh, festes dels anys 60, i sobretot destacaria la gent, la gent que ha passat per vídeos que televisió, els crios que són petits s'han fet grans, i la gent gran que ha deixat el seu testimoni, és el més destacable per mi. Des de l'any 2013, Videosco Televisió treballa incansablement per recuperar i preservar el fons audiovisual, traspassant els antics suports originals a còpies digitals, així com també documentant tots els arxius. Si parlem del sistema actual, tot van targetes. Mm, gravem de càmera, descarreguem la targeta i ho documentem. Tractant-se d'arxius antics, de cintes antigues, el que fem és capturar-ho, una capturadora, ho entrem a l'ordinador, Eh, fem una documentació d'aquelles imatges i en un sistema d'arxiu que tenim, un programa, eh, el que fem és documentar d'acord a la imatge. Mirem la imatge, li posem totes les metadades que calgui i llavors allò te facilita doncs, poder trobar aquelles imatges. El sistema és aquest. Eh. No és complicat, però és laboriós. I amb una jornada de portes obertes és com des del mitjà local ens sumem al Dia Mundial del Patrimoni Audiovisual, amb dos objectius. Sumar-nos a l'interès per a la conservació d'aquests documents històrics i fer difusió del treball que es fa des de la nostra entitat. La nova agrícola d'Escou avança la campanya de l'Oliva amb noves perspectives estratègiques. Aconseguir una qualitat òptima de l'oli i produir-lo tot per envasat. Dijous vam parlar amb el president de l'entitat, Jus Lendemà, de l'Assemblea General dels Socis. La nova agrícola d'Escou última ja l'adequació de les seves instal·lacions per a l'obertura de la campanya de l'Oliva, que aquest any s'ha avançat 10 dies respecte a la temporada anterior. D'altra banda, també han volgut analitzar la resposta en altres tipus de derivats, com poden ser les olives de conserva. El dia ja portem ja una setmana oberta, que hem aprofitat per, per enguany, com que se ve una campanya petita, pues, intentar veure com anava l'oliva de conserva del Riquina. Era de fer una prova... En principi han entrat dos socis només, ha sigut poca cosa, però bueno, és, és el que hem dit, a vegades les coses, si, si no les proves no saps com van, entens? I bueno, s'han pues, entrat, ha entrat poca oliva, però bueno, de cara a l'any que ve el més segur que no se'ls farà perquè el resultat ha sigut negatiu. Però bueno, ho han pogut fer una campanya petita, en poques olives, i que això es podrà assumir, no hi ha, no hi ha problema per això. Lo de la campanya eh, ahir a la reunió es va comentar de, de començar la setmana que ve, és el dimecres dia 26, i bueno, l'Assemblea pues, va, van estar d'acord a partir d'avui i fins el dimecres eh, ja tenim algunes mostres d'olives perquè van demanar que sí, que obriríem una mica abans, però que ens agradaria saber també com està el rendiment de l'oliva pel terme. I a partir d'avui està el dimecres pues, la gent portarà els rendiments, perquè així tindrem més o menys una referència de, de com estan els rendiments ara, i començar abans. Pues, eh, perquè creiem que per cada any estem venent més oli de qualitat, s'està venent bastant més eh, embotellat, que és el que ens interessa a en nosaltres, que no ens queda oli a granel, perquè després és un gran problema per traure'l, perquè no saps quan traure'l, el preu si baix i si puja, sempre estàs a l'espera de, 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 terceres persones, i en canvi la, el preu embotellat és un preu que fiquem nosaltres, després de traure els pues, gastos, els que nos coste fer l'oli i tot, pues, fiquem un preu, i és un preu pues, per nosaltres bo i que per la gent també també és assequible. Eh, comença el dimecres 26, perquè volem fer pues, un oli, doncs, pues, intentar, si aquests any, anys fem un oli bo, doncs, pues, intentar encara millorar-lo. Pues, si pots fer més verd, més afruitat, doncs, pues, intenteu, pues, fer-ho d'aquesta manera. Tindré un, un oli de referència, que podríem parlar de 2 3000 mil litres d'oli de referència per vendre embotellat en botelles de mig litre o de quart, i a partir d'allí pues, intentar col·locar tot l'oli que, que vindria darrere, diguéssim, que seria tan, tan bo com, com este. I és que si en la campanya 2014-2015 van fer 9.000 litres d'oli envasat i 20.000 quilos a granel, en la campanya de l'any anterior la venda d'oli en ampolla pujava fins als 16.000 litres. Això fa que s'encarin la nova producció d'oli a una qualitat extrema. La raó de no esperar, per exemple, l'any passat, que va ser el 6 de novembre, a obrir, doncs, a veure com no són els resultats de la gent que porta els rendiments és intentar, doncs, pues, ja dic, fer un oli més afruitat, que, més, que tingui més densitat i pues, col·locar dos o tres mil litros com un oli de gourmet de gran qualitat. Mm. Hem d'anar encarats una mica allà ja a l'oliva lo lo, sí. de qualitat, vull dir, tothom parla d'això, tothom mm. va pel mateix camí, cada vegada demanen ja que l'oliva no tingui residus i, clar, pues una mica s'ha de parlar en l'assemblea, hi ha gent quan ho entén, hi ha gent que no, hi ha gent no, oh, és que podem fer això, podem fer allò, dic, sí, però jo crec que per socis que som i pel volum d'oliva que estem entrant i per, per cada any, per almenys portem dos anys que està disminuint el volum, i ja sigo per les pluges, perquè hi ha molt territori que no es regadiu, que és secar, és una llàstima, doncs s'està reduint la, el que és l'entrada d'olives a la cooperativa. Doncs crec que si tenim un producte just, però jo crec que de, li hem de donar qualitat i fer el bo doncs se va estar parlant una mica de uh, l'agricultura ecològica. Entens? Ecològica, clar, oh, és que uh, he de fer molt papeleo, que no sé què, no sé què. Bueno, aquí el que volem oferir és a partir d'allà, de, de d'esta d'aquesta campanya, doncs pues, se va parlant en junta i ahir es va comentar l'Assemblea General, és també de fer un quadrat de camp, un quadrat de camp que es facilitarà des de la cooperativa a tots els socis perquè allí se pugui, pues, a, se pugui apuntar tot el que es fa, si es fa algun tractament, si no es fa, en principi, si es fas agricultura ecològica, de tractament no n'has de fer. Vull dir, sí que hi ha fitosanitaris i coses es pot tirar. Uh -huh. Però després, si tenim alguna empresa, per exemple, de Barcelona, que hem contactat, que venen l'oli alemany embotellat i tot, doncs el primer que et fan els alemans és mirar si tens residus a l'oliva, a l'oli, i clar, tot això comportaria doncs, que et poguessin traure l'oli o que no te'l te compressin. Eh, controlar Doncs pues la millor manera és controlar-ho des de la cooperativa. Agafar, anar tots units, a un sol camí, una sola línia, i intentar, doncs pues, tenim los mosques, que pareix que en guanya i quan ha anat bé, aunque s'ha ficat una mica tard, ho hauríem de ficar una mica abans, uh -huh. i a lo millor si a un altre lloc s'hi fiquen 20 mosques per hectàrea, doncs pues aquí s'hauria de, per la, per la mosca que tenim massiva, que hi ha molt mal de mosca, pues, a mi senyor indifica 40, entens? Però tot això una mica controlau des d'aquí, és el mateix que el dia del preu. Si nosaltres podem ficar el preu perquè sabem els gastos que tenim i podem jugar una mica en el preu, no de terceres persones. Doncs pues, en això també, controlar una mica que tothom porto l'oliva igual, que, no, que un no ens ho fa tot, l'altre sí. Vull dir, si hem d'anar tots, anem tots a una i intentar pues, sempre que el resultat sigui l'oli de qualitat. Començant pels pagesos ja, està clar. Malgrat que hi hagi aquesta línia de treball, són conscients que la campanya d'aquest any es preveu fluixa, ja que es coïa molta zona de secar i la falta de pluges agreujarà més la baixa producció. La jove estudiant Montserrat Ferrus no ha deixat de rebre reconeixements amb el treball de recerca amb el que va vincular l'obra de Carmel Viernes i Andreu Carranza amb una proposta de rutes literàries. L'Institut per al Desenvolupament Econòmic de les Terres de l'Ebre ha estat l'última institució que ha premiat el treball. 24 treballs han optat en guanyar algun dels premis que l'Institut per al Desenvolupament de les Comarques Ebrenques adreça a potenciar la recerca entre l'alumnat del sud de Catalunya. D'aquests, la guanyadora ha sigut la proposta de rutes literàries feta per l'esconenca Montserrat Ferrus, a partir de la toponimia de les obres de Carmel Viernes i Andreu Carranza. Molts dels topònims que apareixin no existien. doncs Vaig haver de diferenciar quins eren reals i quins eren fruit de l'inventiva de tots els autors. A més a més, eh, t'he de dir que totes les obres estan ambientades a Escó i la gran quantitat de topònims que hi ha i tan diversos, tan, tan diversos que són, sí que és impressionant. Aquests premis valoren la creativitat de l'alumnat dels cicles formatius de grau superior i batxillerat en els diferents treballs de recerca i crèdits de síntesi. Una creativitat basada en l'interès social que puguin tenir els projectes en el camp del desenvolupament de les Terres de l'Ebre. Enguany hem notat un increment molt important de la comarca del Montsià. Sí que és veritat que no tenen falta treballs de la Terra Alta, però el que més ens ha alegrat és la diversitat de, de temes que s'han tractat. I de que se n'han quedat al tinter uns quants de premis que hagueren pogut estar guanyadors, en consta de més que han estat guanyadors d'altres premis que s'han convocat i, per tant, satisfets del talent que tenim aquí al territori. Amb el treball presentat, Montserrat Ferrus ha rebut un premi de 1.500 euros. En segon lloc, han quedat l'estudi sobre el Delta de l'Ebre de la rapitenca Mar Mateu. També ha obtingut reconeixement el projecte per reutilitzar les petxines de moluscos el jove Guillem Garcia. La Biblioteca Municipal acull aquests dies l'exposició monogràfica sobre el món del treball, una proposta que els alumnes de l'Escola Sant Miquel van inaugurar dimarts passat. La mostra està estructurada en 10 plafons amb els corresponents llibres d'imaginació, però també de coneixements. L'exposició, titulada A serveix per explicar mites, contes i realitats del món del treball. Dimarts 18 d'octubre, els alumnes de l'Escola Sant Miquel d'Escó van poder inaugurar l'exposició, que va anar acompanyada d'un conte explicat de la mà de l'experta en narració oral, Assumpta Mercader. Doncs avui sóc aquí a Escó per explicar l'exposició que estarà uns quants dies aquí a la biblioteca. Cada any arriba una exposició sobre un tema, relacionada, relaciona un tema amb contes. I aquest any el tema és el treball. De fet, l'exposició es diu apancar, així directament. I aleshores doncs, parla doncs, de diferents aspectes del, del món de treball, com a través dels contes els nens i les nenes poden conèixer això, no? La mostra, que es podrà veure al llarg de la setmana, inclou propostes de lectura aptes per a totes les edats. Actriu, narradora, titellaire, l'assumpte mercader no és la primera vegada que ve a Escó. Amb un llarg recorregut dins del món teatral infantil, també ofereix contes per a adults. De fet, en la seva última visita per a Escó, em va presentar el llibre que ha publicat. La dona que somiava amb mariachis. Així es titula el llibre de contes amb què Mercader mostra com també els contes poden atreure l'atenció del públic adult. Dimarts a la tarda l'actriu va presentar-ne l'obra i va oferir un petit tast del que s'ha amagat dins de les tapes. Aquest títol és simplement el títol d'un dels contes del llibre. El llibre és un recull d'històries, contes curts, contes curtíssims, alguns, i aquest és un, és un dels contes. I a l'hora de triar títol, cosa que no és gens fàcil, doncs eh, vam decidir que, que era un títol que, com que cridava l'atenció, ens va semblar que, que podia anar bé. Assumpta Mercadeix ja compta amb tot un ventall de propostes per a un públic adult, amb temes tan diversos com els plaers de viatjar, els intercanvis de parella o de dones molt poderoses. I és que, segons Mercader, cal trencar el tòpic que els contes són només per a criatures. És trist una mica, però encara cal, perquè encara hi ha molta gent que quan eh, dius, explico, per exemple, jo, jo escric i, i sobretot em guanyo la vida explicant contes, i quan dic que sessió de contes per adults encara sembla a vegades que les dues paraules no puguin anar de costat, i hi ha excel·lents escriptors que han fet magnífics reculls de contes. I és que tal i com per als petits és una bona manera de passar l'estona i aprendre coses noves, en el cas dels adults és exactament el mateix. Doncs de qualsevol tema, d'amor, de mort, de sexe, de tots els temes que pot ser reivindicatiu, de qualsevol tema del món adult. L'art del conte-contes, ja sigui per a adults com per a menuts, ha reprès força en els últims anys, com una opció lúdica i educativa que surt de la simple lectura d'un llibre. En el cas de l'assumpte mercader, Dimatz era la segona vegada que venia a Escó, però ha recorregut Catalunya amb les seves interessants històries. El col·lectiu de dones organitza una caminada solidària en benefici de la Marató de TV3. La sortida serà diumenge 6 de novembre a les 9 i des de la Rambla d'Escó. El camp de tir serà el punt d'arribada per a tots els participants, que rebran un entrepà per esmorzar. El preu és de 5 euros i els tiquets es poden comprar als fons de pa del municipi. L'Oficina de Desenvolupament Local publica una oferta de feina del grup Tecnatom. Es tracta d'una vacant estable de tècnic en mecànica o manteniment industrial per treballar a la central nuclear d'Ascó. Cal tenir la titulació de formació professional de grau mitjà o superior en producció per mecanitzat o manteniment d'equips industrials. Dins del marc de la xarxa Catalunya Emprem, el Departament d'Informàtica del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre imparteix la formació, construeix i personalitza un lloc web al teu negoci estructurada en dos sessions de dues hores cadascuna, es realitzarà al Centre d'Empreses La Ribera de Flix els dies 25 i 27 d'octubre. I també des del telecentre del Consell Comarcal obren una nova convocatòria formativa per accedir a la titulació oficial en informàtica a la Ribera d'Ebre. Es tracta de dos cursos on es prepararà la prova de nivell bàsic com la de nivell mitjà. Tots dos començaran el proper mes de novembre i tenen un preu de 64 euros el nivell bàsic i 68 euros el nivell mitjà. ASCO acull el proper 11 de novembre una de les conferències que s'emmarquen dins del cicle Castells i Fortificacions de la Ribera d'Ebre, unes sessions organitzades des de l'Arxiu Comarcal de la Ribera d'Ebre. En concret, al municipi s'impartirà la ponència El Castell d'Escó, Arqueologia i Història i que es podrà escoltar a dos quarts de vuit de la tarda a la sala d'actes de l'Ajuntament. Les dones de l'àmbit rural representen prop de la meitat de la mà d'obra al camp. Amb la voluntat de reconèixer i donar visibilitat a la seva contribució al desenvolupament del medi agrari, L'ONU va establir el 15 d'octubre com a Dia de la Dona Rural. El Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre va organitzar un acte institucional que reconeix el paper de les dones al nostre territori. L'enòloga i vitocultura de Vinebre, Noemi Poquet, va ser la protagonista. Noemi Poquet sempre va tenir clar que el seu futur es troba a Vinebre, al molí de la seva família. Després d'estudiar tecnologia agroalimentària i genologia i d'aprendre de l'experiència d'altres celles, es va posar al capdavant del molí de Rué. Pues torno cap a casa, fem inversions a la terra, fem inversions a la bodega, ho modernitzem tot una mica per poder arribar a fer el que, lo que ara estem començant a fer, no? que és una línia d'embotellat de vins jovens i la recuperació del, del sol i serena del vin blanc. Junt amb els seus pares i el seu marit produeixen 200 litres de vi i 10.000 d'oli. Fa unes setmanes els seus rosats i negre van guanyar els premis binaris, però del que està més orgullosa és de recuperar la tradició del vi dolç de la Ribera, el vin blanc. Sí que vam tindre molt clar el Jordi i jo des que vam posar els peus definitivament a, a morir de roer, és que havíem de comercialitzar vin blanc perquè era un producte diferent, era un producte que se n'estava perdent l'elaboració i la tradició de fent que se'n feia abans cadascú a casa seva, aquesta trajectòria ha estat el motiu perquè Noemí pronunciï una conferència durant l'acte del Dia Internacional de la Dona Rural. Bueno, el títol és il·lusió i esforç, ho fan possible. Tu pots tindre molta il·lusió per voler fer una cosa, però si darrere no hi ha un esforç, un esforç de feina, de moltes hores, un esforç econòmic. Un esforç, un esforç que per que Noemí per no Noemí entén no de, no de diferències entre gèneres. Està bé tenir un reconeixement, però Bueno, hem de treballar i som igual que un home i ho hem de tirar endavant. I si tu tens una il·lusió i tens una idea, és igual que siguis un home o una dona. o que... Però al final a casa, amb els nens i tal, la majoria de càrrega cau sobre la dona. S -s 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 si ho compares amb d'altres generacions, s'ha millorat però encara no s'ha igualat. El que s'hi ha avançat, segons la seva experiència, és el paper de la dona al món rural. Que a vegades em diuen, ostres, si Llaio ja Ramon te veigués aquí, doncs pues, al vermà, no?, amb mangueres o fent anar una bomba per un trasbals, ell sí que se sobtaria. Ell sí que s'hauria sobtat segurament, però avui per avui. No. És molt habitual i molt normal que una cata de vins la faci una noia o que al cap davant d'una bodega hi hagi noies. És que més en bona semena corregin moltíssimes. I en setem secció esportiva amb la tirada de petanca local que tindrà lloc a Escó el proper diumenge 30 d'octubre. Les pistes municipals de Petanca acolliran l'últim diumenge d'octubre el torneig local que posarà el punt i final a la temporada. Aquest és el quart campionat que s'ha organitzat des de l'entitat i que representa l'última tirada dels socis. La trobada començarà a les 9 del matí i per poder-hi participar cal inscriure's a la llar dels jubilats els dies previs a la competició. Actualment hi ha 40 socis dins de la petanca que paguen un euro a l'any per poder utilitzar les pistes i accedir als campionats. Aquesta temporada se'n va celebrar un a l'abril, també va tenir lloc la tirada intercomarcal i la de festa major. I de la petanca ens en anem al futbol, i en aquest cas al futbol de segona divisió, perquè el nàstic de Tarragona es va desplaçar fins al camp d'Ascó per realitzar els entrenaments de dimecres i dijous. La resembra de gespa del nou estadi de Tarragona i del Camp Anex va ser el motiu pel qual els jugadors del Nàstic es van traslladar fins al Camp Municipal d'Esports d'Escó per a fer els entrenaments. Tot i que eren a porta tancada fins als exteriors del camp, s'hi va desplaçar l'autocar de l'equip. Els tractaments de resembra s'allargaran fins diumenge 30 d'octubre. Durant aquest temps, l'equip alternarà els seus entrenaments entre el municipal d'Escó i el camp de gespa artificial de les instal·lacions del Nàstic. I arribem al final de l'informatiu dient que avui diumenge el municipi de Puigreig acull la proclamació de la Pubilla i l'Hereu de Catalunya, uns títols als quals hi opten els esconencs Olga Rodríguez i Aron Monté, a qui els desitgem tota la sort del món. I ara sí, moltes gràcies per la seva atenció i fins la setmana vinent.